A mi m'agraden molt els caps de setmana. Els caps de setmana l'Otger sempre es desperta abans que jo. Posa un vinil, normalment sol ser música clàssica, i prendre'm un cafè amb ell a la cuina. Com resumiria aquests 4 anys? Uf, no ho sé, no ho sé. O sigui, és trobar una persona que realment t'omple molt i t'omple cada dia, és a dir, jo arribo a casa cada dia i puc haver tingut un mal dia, però arriba ella i ja de seguida em canvia l'humor i em fa riure i en aquell moment penso quina sort d'haver conegut aquesta persona, que realment no m'ho esperava. Penso que simplement és molt guai estar al seu costat. Quan coneixes una persona i sents que ets tu, que no has de fer res per agradar, sinó que... És una persona molt passional, és una persona que realment intenta gaudir molt de tots els moments de la vida, intenta aprofitar tots aquells moments que la vida li dona, intenta conèixer tot el que no coneix, intenta visitar llocs del món que no coneix. És una persona amb molta curiositat, una persona amb moltes ganes de conèixer, de descobrir, això, molta curiositat i moltes ganes de viatjar i de veure món. Roger és un tio especial. Bueno, jo crec que sempre intenta que tothom que estigui amb ell s'hi senti molt bé. És molt transparent, no? És el que veus, no hi ha trampa ni cartó. A partir del dia 9, seguir com ara. Jo, que vull seguir-me despertant els dissabtes, que hi hagi música, que hi hagi un cafè i que després sortim a donar un tomb i... bueno, estar amb ell.